Què tal, com esteu? Ladies and gentlemen, avui estem de comando ací al castell de Guadalest. No és el poble més xicotet de tota la província d'Alacant, però és un dels més xicotets i considerat, com bé sabeu, un dels més bonics de tota Espanya. En concret estem fent una excursió escolar, una activitat en chiquillos que fan una gincana cultural, lúdica, team building, el que diuen els americans, team building, fer equip, fer amiguets, superar proves conjuntament. Estem fent-ho per tot Guadalest. Ells tenen un plànol i, junt amb els monitors, van recorrent una d'eixes parts. Acabem de travessar el portal de Sant Josep, que està així, i fa un ratet, els haureu vist en les altres imatges, ja anàvem per ahí dalt, perquè en aquesta gincana van entrant a miradors, jocs interessants, així com resolvent enigmes, fent proves, etc. Queridos míos, desde Guadalest, queridos, adiós.